Som l'empresa Tupludi i, com que sabem que no tothom pot visitar la nostra botiga, hem preparat uns vídeos per explicar els cotxes de pedals de la marca Berg. Berg és el millor fabricant de cotxes de pedals del món i té vehicles per a totes les edats, des dels Berg Go 2 per a nens de 10 a 30 mesos fins als cars grans en què hi poden anar adults. Hem explicat tots els models en diferents vídeos curts, però volem donar-te uns conceptes bàsics que t'ajudaran a entendre com funcionen aquests vehicles a pedals. Si vols els cars de pedals perquè ets una empresa d'esdeveniments, vols muntar un circuit d'educació viària o posar un punt de lloguer, hi ha models específics per a ús professional. I si el que busques és gaudir a casa, també hi ha una gran varietat de models pensats per a ús domèstic. Els models de cotxes de pedals per als nens més petits, Go 2, Busi i Repi, tenen un sistema de pedaleig de pinyó fix. És a dir, quan es mouen les rodes, també es mouen els pedals. Per tant, en una baixada, les rodes giraran i els pedals també. La resta de models, és a dir, els Buddy, Rally o els cars grans XL o XXL, tenen pinyó lliure. Aquest sistema permet que els pedals no estiguin connectats de manera fixa amb les rodes, de manera que en una baixada les rodes giraran molt ràpid, però els pedals es mantindran quiets si el conductor no els fa moure. Els cotxes de pedals grans que tenen pinyó lliure compten, en general, amb el sistema BFR exclusiu de la marca Berg. Les sigles BFR provenen de l'anglès: Brake, fre, freewheel, pinyó lliure i reverse, marxa enrere. Aquest és el millor sistema perquè els conductors poden tenir sempre les mans al volant, fins i tot per frenar. La majoria de cotxes de pedals de la marca Berg frenen amb els pedals, pedalant cap enrere. En els models grans, com els Berg Rally, XL o XXL, a més del fre contrapedal del sistema BFR, incorporen un fre de mà que s'utilitza per derrapar. Els cotxes de pedals Berg tenen una edat recomanada per a cada model, però el més important són les alçades mínimes i màximes. A les fitxes de producte posem aquesta informació, perquè és fonamental per triar el model adequat. Pots veure els diferents vídeos que hem fet de cada model amb totes les seves característiques per acabar de decidir quin és el millor per a tu. Et convidam a veure'ls.